Bé, amb tot això nosaltres tenim moltíssimes coses preparades en aquesta segona part del món de Reus. La primera cosa que tenim a punt, dos convidats molt importants i que ens agrada que ens visitin. Són representants de l'Associació Excursionista de Catalunya a la ciutat de Reus, que ja ho tenen tot a punt per la 10a edició de la caminada Reus-Prada-Reus. Amb tots vostès el Francesc Sanromà i l'Antoni Garcia. Benvinguts al món de Reus, com estan? Gràcies, bona nit. Suposo, senyor Sanromà, senyor Garcia, que hauran vingut caminant, no? Fins aquí. Pues sí, i amb paraigües. Amb paraigües. Per cert, senyor Garcia, està plovent? Perquè he vist que veníem amb paraigües. Sí, però 4 gotes, eh? No... 4 gotes. En els 10 anys de la Reus-Prada-Reus ha plogut cap any? Sí. Sí? Sí, ha plogut algun any, no durant tota la cursa, però al començament, 2-3 hores, sí, ha plogut, sí. És que jo, la veritat... No es para mai la cursa, eh? Tots els records que tinc de la Reus-Prada-Reus és, senyor Sanromà, d'una calor que no es pot aguantar. Li dic, sobretot d'aquests últims anys, no? Sí, per experiència, no? Sí, per això li dic. Tenen de tot, els concursants. Tenen de tot. Els caminadors tenen de tot. Una mica de fresca, al dematí a 6:45, i lògicament després suar. I com que també s'ho agafen amb ímpetu, encara més. Bé, ens han portat el cartell, que de fet ja es pot veure per molts establiments d'aquesta ciutat, pel proper 4 de juny, la 10a caminada Reus-Prada-Reus, que a més és una prova que és puntuable per en aquest cas, la 9a Copa Catalana de Caminades de Resistència. 10 anys, senyor Sanromà, són molts anys, no? Sembla que no, com passa, no? Com si fos ara que vam fer la primera, que jo no hi vaig prendre part, però doncs sí. Quan trobem aquestes coses dius, home, ja hi tornem a ser, doncs sí, ja tornem a ser aquí a la televisió a fer una mica de propaganda per la nostra caminada. Sí, però escolti'm, senyor Garcia, de propaganda em sembla que no en cal gaire. Els hi dic en el sentit de que cada any això està en segur, s'hi apunta moltíssima gent, no? No, s'hi apunta molta gent, però lògicament la nostra fita és que se n'apunta molta més, no? De fet, nosaltres la prova la considerem un dia més que una caminada, que ja ho és, per un dia de festa, un dia festiu per a que la gent pugui gaudir d'un dia agradable, fer una mica d'esport, un esport popular que està a l'abast de tothom, i bueno, que es passin un dia, i la veritat és que tota l'organització la tenim plantejada de cara que sigui un dia agradable per a tothom. Jo ja estic d'acord amb això que diu, el dia de festa, el dia de celebració, però a veure, també em sembla que hem de deixar les coses clares. Senyor Sanromà, què suposa fer aquesta caminada? De quants quilòmetres estem parlant? Quin desnivell s'ha de vèncer? Quina hauria de ser la preparació i l'entrenament de les persones que volguessin fer la Reus-Prada-Reus, no? Bueno, a veure, podem dir que tothom no està capacitat per fer-la, però almenys per intentar fer-la, sí, això és veritat. Quina preparació? Doncs home, haver sortit alguns diumenges a fer una miqueta d'excursió, 14, 15, 20 quilòmetres, i entrenar-se una miqueta, perquè hi ha unes pujadetes, si naturalment s'anem a Prades, que està a un nivell de 1.000 metres, doncs sí, se sua una miqueta, però vaja, se pot fer. Hi ha nens, criatures, el que vulguem dir, que la fan. Per tant, una persona que és una miqueta grandeta té més resistència, encara que sembla que es cansi més. Que els petits se cansen menys, diuen. Si li sembla, mirem-nos imatges d'alguna altra de les edicions de la Reus-Prada-Reus. Per sort, al Canal Reus Televisió hi hem anat alguna vegada, més d'una vegada, de fet, i tenim aquestes imatges on, per exemple, senyor Garcia, em sembla que això és interessant destacar-ho, no? Una de les coses més agraïdes d'aquesta caminada és el paisatge que pots contemplar. Sí, clar, naturalment. Bueno, l'esport que nosaltres practiquem té molts d'incentius. Un és lo físic, però és un esforç que jo diria, com he dit abans, que està a l'abast de tothom, que ho pot practicar des de crios de 10 anys fins a gent de 70, que de fet ne venen, tant d'una edat com de l'altra, no? Llavors, lògicament, tens, a part de l'atractiu de la muntanya, d'estar en contacte amb la natura, també un dels plaers bons que hi ha i que cada vegada cultivem menys és l'amistat, és la conversa amb la gent que ve al costat, que potser no el coneixes de res, coincideixes amb el camí i vas petant la xerrada en ell, no? I això també fomenta que hi hagin noves amistats, com he dit abans, en gent que normalment els veus pel carrer però no t'hagués acudit mai parar-lo a parlar en ell, i sin embargo allà es fa. Senyor Sanromà, no sé si ho tenen comptabilitzat això. Hi ha gent que l'ha fet cada any, aquesta caminada? Bé, jo diria que cada any no, Tots els anys poder no, però hi ha un percentatge molt elevat de gent que hi ve tots els anys, sí. O sigui que repeteixen. Sí, repeteixen. I això vol dir, senyor Sanromà, escolti'm, pengis la medalla, que ho fan bé això, és a dir, que l'organitzen com cal, aquesta caminada, no? Sempre hem dit el mateix, no? Que gràcies a la col·laboració de tots els companys i de cases comercials, ens feliciten dient que ho han fet la mar de bé i que, doncs, van repetir.